Fa ja 20 anys, a Barcelona 92, jo vaig ser voluntària olímpica en el meu esport, la natació sincronitzada. L'ambient era increïble, emocionant, únic, i la piscina feia goig. Els voluntaris ens vam esforçar molt i vaig gaudir tant de l'experiència que vaig començar a somiar. Jo volia anar a uns Jocs Olímpics i m'agradava imaginar-me amb una medalla. Al llarg d'aquests dies, Barcelona va ser el centre del món. Vam estar orgullosos de la nostra cultura, la nostra gent, la nostra gastronomia. Tots ens van adonar que entre Barcelona i la família olímpica va néixer un vincle, una complicitat fantàstica. Fou l'inici d'un meravellós somni. Hem de dir que a partir d'allà hem agafat una inèrcia, que l'esport català està on està, i hem d'estar tots conscients que està on està degut a la inèrcia d'aquests Jocs Olímpics que a dia d'avui encara hi estem visquent. Anys després, Barcelona es troba davant de nous reptes. És veritat que el nostre país pateix una greu crisi, però Barcelona té unes grans potencialitats per sortir-ne. Barcelona ha d'apostar per esdevenir una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. La transformació de Barcelona, gràcies als Jocs Olímpics, ha suposat que la nostra ciutat sigui coneguda al món, una ciutat referent en qualitat de vida i en el benestar de les persones. Però també hem de pensar que en una època d'austeritat hem de pensar en el futur. Jo el que parlo és del Barcelona 2022, que hem de lluitar perquè ho sigui, i si no serà el 2026 o serà quan sigui. Però l'esport continua endavant. Fer el millor espot publicitari de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya, i que donés aquesta imatge al món de que no érem un país de migdiada i de poca cosa més, que érem un país seriós, capacitat de disseny, d'organitzar coses. Penso que ho vam demostrar. Va ser un espectacle de feina ben feta. Saps allò que dèiem, la feina ben feta no té fronteres? Doncs bé, això és exactament el que va passar. Una feina ben feta es va projectar a tot el món. A Barcelona 92 jo tenia 11 anys i vaig descobrir el que eren uns jocs, vaig entendre la grandesa de tot això i vaig pensar que jo volia estar en un d'aquests i mira, al final he estat amb 3. L'èxit d'aquests jocs davant de la transformació que va tenir la ciutat, que crec que és evidentment molt important, va ser el que va ser uns jocs molt de la gent, del ciutadà. El fet que tothom estigués molt implicat, que Barcelona vulgui no ser una ciutat molt gran i això fa que tot estigui una miqueta conjuntat i jo crec que això va ser molt important també. Trobar aquesta hegemonia de ciutat amb el mar, el clima, tot el tema de l'afició volcada aquí, la facilitat de la gent per venir a una ciutat com Barcelona, oberta. És complicat de trobar, jo diria que sí, que són els millors jocs que hi ha hagut per tot en general. Pues es un poco la continuidad de cuando hace 20 años lo dejé a Rebollo, que era el arquero que encendió finalmente el pebetero, y un poco recordar ese momento maravilloso que todos vivimos durante los Juegos Olímpicos del 92.